Mentre que la vacunació en xiquets és sistemàtica i té una àmplia cobertura, la vacunació en adults es realitza en funció del risc, ja sigui per una malaltia crònica, per edat, per motius laborals o per viatges internacionals. De vacunació, més enllà del calendari infantil, parla l'últim número de la revista Viure en Salut. Un dels aspectes en què s'ha fet incidència ha sigut la vacuna a les dones embarassades. Hi ha un gran desconeixement, encara que parega mentida, no? en el segle XXI els beneficis no només per la salut de la mare, sinó per al nadó, són importantíssims. Eh? Vull dir que les vacunes han disminuït moltíssim la tasa de mortalitat materno-infantil. Uns beneficis de la vacunació que els professionals han de fer arribar a la població. Per això han de prendre consciència que també és fonamental la cobertura vacunal de treballadors sanitaris, perquè també ells poden ser transmissors de malalties. Los profesionales sanitarios son eh, importantísimos, eh, cada vez eh, se están vacunando más, pero aún tenemos que seguir trabajando en ese sentido para conseguir que se vacunen todavía en una mayor proporción. Y son importantes porque, de alguna forma, aunque ellos estén sanos y no pertenezcan a los grupos de riesgo de padecer ellos la enfermedad, sí que eh, el vacunarse a ellos protege a los pacientes a los que atienden. La vacunació pot ser, per tant, un element de seguretat per a la persona i de solidaritat cap al seu voltant.